I pel que fa als esports, avui hem sabut que la marca Estrella Damm serà l'encarregada de patrocinar la segona equipació del Futbol Club Barcelona en la propera temporada, la 2013-2014. L'acord a què han arribat l'empresa cervesera i el Futbol Club Barcelona té vigència durant una temporada, renovable 2 més, si la samarreta continua tenint les franges de la senyera. El resultat és força curiós, i algunes enquestes apunten que es convertirà en la segona equipació més venuda de la història del futbol. Esto, a mí me llegó el trabajo y lo estuve barajando varias opciones. Ahí tenía la señera, tenía la estrella, tenía la señera, tenía la estrella, tenía la señera, tenía la estrella, pim pam pum, una cosa lleva a la otra, ras, pelotazo, ahí lo tiene. Y nada, para adelante. Y esto es fácil, se hace solo. Si uno quiere. L'acord es tancarà en els propers dies i la samarreta serà presentada abans que finalitzi l'any a les instal·lacions de l'antiga fàbrica d'Estrella Damm, al carrer Rosselló de Barcelona.